En aquesta nova entrega de Tenis Català Televisió reviurem el Campionat de Catalunya Absolut, Trofeu Joan Marguets i Ferrer in Memòria i el primer Campionat de Catalunya de Piquetbol, disputats tots dos a les instal·lacions del Club Tenis Berà. Per últim, reviurem la 42a Diada del Tenis Català i la Diada del Tenis Gironí. Comencem! Liu i Pol del Castillo han estat els campions del Campionat de Catalunya Absolut, Trofeu Joan Marguets i Ferrer in Memòria, que es va celebrar del 10 al 16 de juny al Club Tenis Berà. A la prova femenina, Liu, segona cap de sèrie del torneig, es va imposar a la final a la màxima favorita, la tenista del Club Tenis Reus Monterols, i l'Amy Luciana Muelle per 6-4 i 6-3. I l'Amy no havia perdut cap set en tot el campionat, mentre que Liu havia hagut de patir de valent per imposar-se en el Jebel a les semifinals. Totes dues jugadores ens van regalar una gran final, però Liu va estar més encertada en els moments decisius per acabar enduent-se el match i el títol. Today, I feel I have a very nice experience to participate in this final. I played okay, not amazing, but was a good competition. I really like the hard court in this club, and then, this makes me play good. And I see they have ITF Men's Tournament holds in this club, and I hope they can also hold the ITF Women's matches in this club. Thank you, everybody. Thank you to the tournament. Gracias. La final masculina enfrontava Marc Ros i Pol del Castillo. El primer venia de guanyar després una gran remuntada contra el primer cap de sèrie, Roger Ordeig. El jugador del Club Tenis Tarragona, per la seva banda, havia superat el segon favorit, Marcel Miralles. Com es preveia, la final va ser molt igualada. De fet, es va acabar decidint en el tercer set, 6-2, 2-6 i 6-2. Primer de tot, que felicitar el Marc Ros, el finalista d'aquesta final. Ha sigut un partit molt dur. Primer set m'he vist jugant bé, ell no ha entrat molt bé al partit i al segon set he fluixat una mica i ell ha estat agressiu i apretat i no he pogut trobar alguna solució. I al tercer set, amb l'ajuda dels meus amics que han vingut a veure'm avui, una menció especial a ells, he pogut treure aquest partit i al final molt content per la victòria. També agrair als meus entrenadors, al Club Tenis Tarragona, Alberto Gil i el Joan Cardona, que m'han estat acompanyant aquesta setmana aquí a Berà. I no res, espero repetir l'any que ve i a seguir treballant i a seguir complint objectius que queden per afrontar. La dupla formada per Luis Agullo i Íñigo Villacampa, tercers favorits, es van proclamar campions del dobles masculí en imposar-se Marcel Miralles i Arnau Valls. Els guanyadors del dobles mix van ser Marcel Miralles i l'Amy Luciana Muelle, que van vèncer Sergio Paulo Bastos i Alexia Paula Bastos per 7-5 i 6-1. El Club Tenis Berà està a la seu del primer Campionat de Catalunya de Piquetbol, que va comptar amb una trentena de participants entre les 4 proves que es van disputar. En l'individual femení, la campiona va ser Clàudia Caimel, després de superar a la final a Catherine Serrano. Xavier Pérez va ser el guanyador de la prova masculina. En aquest cas, es va imposar a Raúl Jiménez. Xavier Pérez va repetir triomf en el dobles masculí al costat de José Manuel Álvarez, en vèncer a Raúl Jiménez i Juan Sureda. Per últim, en el dobles mix, Sheila Domínguez i Ferran Oliver van superar a Marc i Clàudia Caimel. Aquest torneig forma part del circuit català de Piquetbol Head, que va arrencar el passat mes de maig i que ha comptat amb 4 proves, un projecte engegat per la Federació Catalana de Tenis amb l'objectiu de potenciar el piquetbol a Catalunya. La 42a edició de la Diada del Tenis Català es va celebrar el divendres 7 de juny al Club Esportiu Emilio Sánchez. Un cop més va tornar a ser tot un èxit, amb més de 200 assistents en representació de diferents clubs d'arreu de Catalunya. En aquesta Diada també hi van ser presents el representant de la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, Aleix Rom, el gerent de l'àrea d'Esports i Activitat Física de la Diputació de Barcelona, Santi Serraute, el responsable d'atenció de les federacions de la UFEC, Ignasi Costa, la presidenta de l'Emilio Sánchez Club Esportiu, Marisa Sánchez Vicario, així com Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis.
Després d'homenatjar els equips campions de Catalunya de l'any 2023, va ser el moment de reconèixer tots els clubs d'excel·lència del tennis català. En total en són 34, dels quals 12 són de les demarcacions de Tarragona, Lleida i Girona, que ja la van rebre a la Diada Provincial. El president de la Federació Catalana de Tenis va entregar una placa a l'Atlètic Terrassa Hockey Club, al Club Tenis Barcelona Teià, al Terrassa Hockey, al Club Esportiu Vall d'Oreig, al Cercle Sabadellès 1856, al Tenis Club Badalona, al Club Tenis Barcino, al Reial Club Tenis Barcelona 1899, al Club Tenis Cerdanyola, al Club Tenis Els Gorgs, al Club Tenis Andrés Jimeno, al Reial Club de Polo de Barcelona, al Club Tenis Mataró, al Club Tenis Sabadell, al Club Tenis de la Salut 1902, al Club Tenis Torelló, al Club Tenis Vic, al Club Tenis Vilanova, l'Emilio Sánchez Club Esportiu, al Tenis Padel Hospitalet, al Club Esportiu Laietà i al Club Esportiu Masram. En aquesta cita també es va mostrar l'agraïment i reconeixement a diferents actors del nostre esport per la seva contribució al tennis català. Es va retre un reconeixement a Felip Ródenas per la seva tasca com a vicepresident de la Federació Espanyola de Futbol, sent ara president del Club Tenis de la Salut des de l'any 2013, Pere Riba per la seva nominació com a tècnic de l'any 2023 al Circuit Vuità i Jesús Pérez per la seva trajectòria com a president del Tenis Club Badalona. El tradicional sorteig, amb diferents productes de les cases col·laboradores amb la Federació Catalana de Tenis com Head, Tennis Point o Green Court, van posar el punt final a aquesta gala, que va servir un cop més per posar en valor la força del tenis català. El Club Tenis d'Aro va acollir el diumenge 2 de juny la Diada del Tenis gironí, que un any més va servir per retre un reconeixement als campions provincials per equips, així com als jugadors, jugadores i clubs amb destacats resultats en l'àmbit català. En aquest sentit, els tenistes reconeguts van ser Maxime Beloy, Valentín Beloy, Nona de Ribot, Eric Renard, Albert Mondón, Anna Maye, Josep Maria Lluc i Clàudia Casas. El Club Tenis Girona, el GEC i el Farners Tenis Club també van rebre una placa com a reconeixement als seus magnífics resultats en els campionats de Catalunya per equips. Finalment, es va fer una distinció als clubs que van quedar campions i finalistes de la Lliga Catalana Campionat Provincial per equips en alguna de les categories i es va fer entrega d'una placa als clubs que els acredita com a clubs d'excel·lència del tenis català, com són el Club Tenis d'Aro, el Club Tenis Olot, el Club Tenis Girona, el Club Esportiu Club Tenis La Bisbal i el Club Tenis Figueres.